El vidre. Vale, gràcies. 30, Bernat? Sí. No hi ha rellotge ni res. Sortida manual. 15. Deu. 5, 4, 3, 2, 1. Vinga. 60, esquerra nou curta a tope. 80. Esquerra. 88. Es tanca. 6 llarga. Hòstia. Era Castro que es tancava, merda. Sí. 80, 60. Resentet. I dreta 6 ràpida. 40. Frenar. Esquerra 6. Lenta. Obre't. 7 tope. 60. Dreta 8. Curta a tope. Per resant amb esquerra 8. Possible a tope. 100 en pujada. A dalt, dreta 9, menys, per dreta 7. Curta, tocar arbre. Repeteixo, a dalt, dreta 9, menys, per dreta 7. Curta, tocar arbre. Per resentet amb esquerra 8. Frenar molt, 60, dreta 3 menys. Frenar, dreta 7 curta. Contra esquerra 76. Final, menys. Ojo, dreta 2. Puta. 40, dreta 5 lenta. Passar, 80 vistos. Saltet, dreta 7. Hòstia. Ràpida, 100. Amb saltet. A dalt frenar al fons. Esquerra 3 menys, frenar al fons. Esquerra 3 menys, l'interior. 50. Frenar, obre't. Dreta 2, no interior. Dreta 2, no interior. 100 vistos. Al final, frenar, dreta 3 menys 20. Espera, que és allà baix. Al final, frenar, dreta 3 menys 20. Obre't, esquerra 2, no interior. 8, doble, 100 vistos. Al fons, dreta 7 menys, parat. Adéu. Acaba, dreta 3, 30. Dreta 8 menys, parat. Esquerra 2 lenta. Passar 40. Va, segueix. Dreta 8 llarga. Ràpida per esquerra 8 curta. 30. Dreta 8. Ojo, frenar 30. Esquerra 7 menys, parat. Per dreta 5 molt lenta. Dreta 5 molt lenta. Per esquerra 3 menys. Midi 100 vistos. A baix. Al fons, ojo, frenar molt. Cruce, esquerra 3, no interior. 250 vistos. Al fons, dreta 8 tope, bona en fe. 80. Esquerra 8 ràpida. 60. Situar mica tard. Dreta 6 rapidíssima. 60 en pujada. Frenar poc. Esquerra 5, més tard, 60. Esquerra 8, ràpida, per dreta 8 tope. Per esquerra 9 i va lent. Dreta 8 tope. Sí, segueix. 150 vistos, situa dalt, salt tope i esquerra 7 tope ample, per dins. 50. Dreta 7 llarga tope, acaba 6 ràpida. 100, vistos recta. Al final, frenar, esquerra 6, es tanca 4 lenta midi. Per dreta 5, es tanca 4 midi, 80 vistos. I esquerra 86, es tanca... Espera't. Ara. Esquerra 86, es tanca 7, ràpida midi, 40, mica tard, dreta 7 tope i no interior. Mica tard, esquerra 74, es tanca 6, rapidíssima. Vale, espera't. 80 en posada. Ara. A les herbes, i dreta 8 ràpida. I ojo, frenar 50, esquerra 5 menys, 20, cruce dreta 2 per fora. Cruce dreta 2 per fora. 150, tope. Al fons, ojo, frenar, esquerra 8 menys, aguantar, per dreta 5 interior. Espera. Repeteixo, ojo, frenar, esquerra 8 menys, aguantar, per dreta 5.
interior, contra, esquerra, 4, obrir, 8, doble llarga, estanca, 100, dreta, 7, Espera, per al 100. dreta, 7, llarga, doble, 100, al fons, frenar, esquerra 5, puta, repeteixo, mica tard, per recentret, acaba, dreta 5, curta, no interior, puta, per esquerra 7, llarga, tope, acaba, saltet, recte, 150, al fons, ojo, frenar, dreta 8 menys, per dins, i esquerra 6, ràpida, final estanca, 5, menys, Vale, espera't. 5 menys per... per dreta 4 més, per mica tard, ojo, esquerra 4, interior, 20, a l'arbre, esquerra 7, curta, per dreta 8, Molt bé. menys, per esquerra 73, per estanca 5, ràpida, per dreta 6, molt llarga, pujada, mica tard, dreta 6, ràpida, estanca 5, ràpida, interior, palla, 80, amb pujada, vistos, a dalt, dreta 9 menys, Sí. per paret, esquerra 5, 7, menys, acaba 5, cruce ràpida, per esquerra 89, estanca 7, menys, paret, dreta 5, possible, per sobre 200 vistos, al fons, passat els bustos, frenar, esquerra 6 menys, bona, i ojo, frenar, situar, dreta 5 menys, amb recentet, 80 amb baixada, ojo, frenar, dreta 5 menys, paret, per esquerra 4, rodona, bona, esquerra 4, rodona, bona, per dreta 5, ràpida, 20, esquerra 6, ràpida, per dreta 7, tope, 80 vistos, a l'arbre, dreta 8, tope, 100 amb pujada, a dalt, dreta 7, rapidíssima, per esquerra 7, curta, ràpida, 80, frenar, esquerra 5 menys, per dreta 5, llarga, 30, vistos, frenar molt, cruce, dreta 2, menys, frenar molt, dreta 2, menys, cruce, passar, per esquerra 5, llarga, asfalt, acaba cruce, esquerra 3, menys parat, 3 menys parat, per dreta 4 menys, per esquerra 7, llarga, tope, per dreta 8 menys, parat, 20, cruce, dreta 3 més, 3. Vale. 40, dreta 84, estanca 7, tope, 150, vistos, tope, al fons, frenar molt, cruce, esquerra 3 més asfalt, esquerra 3 més asfalt, 100 recte amb recentet, tope, i mica tard, esquerra 8, tope, aguantar, per dreta 83, estanca 7, puta llarga, 80, ojo, frenar molt, cruce, esquerra 3 menys, midi, 50, esquerra 7, tope, midi, ojo, frenar molt, 80, al fons, dreta 3 menys, passar, per esquerra 5, llarga, per dreta 8, tope, per esquerra 9, rapidíssima, per dreta 7, curta, ràpida, 80, esquerra 8, ojo, frenar molt, 60, esquerra 9, menys, 20, esquerra 9, menys, 20, dreta 5 més, 50, parat, al fons, esquerra 2, menys, túnel, situa't, 30, dreta 2, més tard, per esquerra 4, per dreta 6, llarga, amb pujada estanca, recent recte 20, dreta 7, ràpida, per esquerra 7, ràpida, midi, 30, Va. esquerra 63, estanca 5, ràpida, per dreta 5, midi, Molt bé. 30, mica tard, esquerra 7, ràpida, estret, 80 vistos, al fons, ojo, dreta 7, ràpida, midi, 80, vistos, midi, amb salt,
150. Del recte a tope. Absolut. 250 al fons, esquerra 8 curta bona. 150 vistos. Final. A la casa, 3 de segona. Molt bé. Vale. Ja en tenim un. He fet molts errors al principi perquè estic coneixent el cotxe. Però molt bé, Bernat, tio. La resta molt bé, no? Al principi, saps per què m'he saltat una curva? Perquè no se m'ha disparat el crono. Va, no pateixis. No, està molt bé, tio. El cotxe m'hi faig mal. M'hi he de fer. És un taxi amb el cotxe. Les marxes, he fallat marxes, és delicat. Tio, unes dretes, dic, hòstia, que ve el cotxe i el salt. Jo ni No ens hem ni immutat, sí. No hi havia esgró, ja t'ho he dit. ni m'he aixecat, ni... No, res. Era fons absolut i ja està. Bones. Quan hem fet? No ho sabem, no? És igual. No he pegat el crono. L'he ficat, però no m'ha anat bé. Gràcies. Quan hem fet? 9? 9:44. No està mal. Ara a l'esquerra, no? Sí. Ve algú? No ho veig. Res de res. No, que tinc el Hans. Què passa? Tia. Fotis. No fa res. Me cago en la puta. No fa res. En segona si s'engega? No fa res. Hi ha fum, o no és pols? Diria que és fum. Joder. Puta merda. Mirem? No baixis de moment.